No seràs tu. No seràs tu. Si es vol quedar al públic, començarem. Però toques molt dels collons. Moltes gràcies. Però bueno, molt bon dia a tothom i sigueu benvinguts i benvingudes a Nits d'Estiu a la Maca i este ja és el quart programa. Com podeu veure, avui ja ni estem a Canal 3 de l'Ebre, ni estem en invitats o invitades, estem aquí los tres. I bueno, abans de tot volíem donar les gràcies a tota la gent que se va passar per l'últim podcast, tant per YouTube com per Instagram. També donar les gràcies a Kevin Lozano, com no, a Pau Mascarell i a Marcel Beltrán, que aquestes les dono jo des del cor, perquè m'he pegat al micro, perdó. Que és un debat que estava allí a l'Instagram a tope. Després també recordem que el programa que vam fer abans vam fer un Passa la Cabra, que era un passapalabra de per aquí, que si voleu veure hi ha clips per Instagram, està penjat a YouTube i tot això. I ja ho comentarem, que he portat com a 3 noticietes o 3 fotos per comentar-vos que vam anar això al Canal 3 de l'Ebre. I entonces, si Josep me posa l'iPad, us ho ensenyarem. Que ja no podreu veure l'emissió, perquè l'emissió va ser... al YouTube pots estar, no? Sí, al YouTube està. Però vam fer este cartell que vam penjar a Instagram i ens van invitar a l'Illa dels Flamencs. Lluïsa, no? Seria la presentadora? Maria Lluïsa, potser? Lluïsa. Això. I ens vam fer una entrevisteta i tot això, jo trobo que va quedar molt bé. I no res, això que... Perdó. És que avui Jordi, la taula que portava Josep normalment allí a la taula, avui la porta Jordi. Ha volgut lo capritxet Jordi avui. Sí. Bueno, l'haurem de fer en algun rato, no? Bueno, ja. Però... Ja te la danyes, ja. L'altre dia dies que feia temor, Josep tindre els controls per aquí damunt la taula. I avui fas tu. Sí. A vegades toca plorar, xiquet. T'imagines que tot això no se sent, que som estem sentint nosaltres? Home, calla, tio. No m'ho diguis. Vale. Bueno, i entonces passem un momentet en les dues notícies que... tres, que me n'han posat per aquí los guionistes. Redacció. Sí, redacció. La primera, passo foto, què se passa? Que avui s'ha llançat... Avui és dijous. Sí. Però Fa més de nous. Fa 4 dies se va llançar una nova sonda a Mart, que és un rover, que no sé si esteu més enterats de tot això. I solament critica una mica la NASA, que mentre SpaceX vol portar persones a Mart, doncs estos encara van en robots de la Segona Guerra Mundial a recollir pedres. Està bé, Sí. molt bé. I no res, arribarà d'aquí uns 4 mesos o alguna cosa així. Bueno, però tot aporta, no? Que sí. Sí, o sigui, vol guardar les crítica per pedres. criticar, no? No, el que volen és guardar les pedres perquè no es contaminen quan arriba la gent allà. Vale. Ja ho veig. I no sé, ja està, era No, notícies del interessant, terreno. Sí, eh? D'on lo van llançar, d'on? De Deltebre, d'allí en Beuberti. Ah, hòstia, que bé. Lo va llançar ell, no? Va, clica un botó, va. No, m'aguanto. I l'altra notícia que l'he robat del Twitter de l'Ajuntament de Roquet. A veure si me'ls patrocina. Qui és? És un roquetero que es diu Joan Ventura, que ha fet una ultramarató a Portugal de 281 quilòmetres. Podeu llegir per aquí. Hòstia. Déu l'empare. 7 avituallaments, però seguits, em pensa? Sí, mira, cursa sense interrupció. Bo, Felip. I, home, no sé, jo no el coneixia, però ara... Joan Ventura. Encantat de conèixer, Joan. Sí, ja ens portarem un dia. I danès d'aquí has dit? De roquetero. Bueno, això és Jesús, però... Roquetero. Sí. I ja està ahí per la meva banda. Sí, la notícia que m'ha passat redacció. Lo del botellón il·legal. Que, suposo que tots i totes heu vist el vídeo de Bruno Oro. De Bruno Oro. No. És un actor del Polo Sí, de sí, Caracol. això sí, l'he vist a un d'Insta Stories, però és que no hi he entrat. Doncs és molt bo, perquè critica el tema del botellón. O sigui, diu això, ara han prohibit el botellón. Però no estava prohibit el botelló. Claro, és que és el que diu la gent. I el botellón estava prohibit? Doncs si està prohibit i ja el prohibeixen, ara es pot fer botellón. I això és el que diu Bruno Oro al vídeo. I després, se queixa d'això, que la culpa és sempre dels joves, saps? I això, que si no l'heu vist, aneu-lo a veure. Trobo que és el que més visites té. No, sí? Sí. Home, se l'ha compartit bastanta penya, eh? Sí. És que... Bueno, Jo tampoc. Aquí està. Cada loco con su tema, no? Va, clica un tret. Vamos allá, no? Pues ja està, per la meva part, ja he portat... Benvinguts als nous, no?, per a començar. Els nous? La gent nova que segueix, perquè bé, en 2 setmanes hem guanyat 50 subscriptors a... Sí, és veritat. Bueno, som 70 a YouTube i 270 quasi a Instagram, i que moltes gràcies a tots. Bravo. O tens un botonet d'aplausos o alguna cosa? Vale. Perfecte.
Molt bé. Penseu-mos. Vale, i... Bueno, això ja està. És que ja he dit tot el que m'has dit. Que digui. Vale, Ja. doncs hasta la pròxima i que vagi Però bé. bueno... No, avui de fet trobo que és temps per a xulejar, no? De que... Ah, sí, De què? sí. Hora de secció. Josep, per favor, comencem en la ruleta. Pues sí, com veieu, avui, com l'últim dia, portem la ruleta. Però el nostre realitzador ha fet unes intros, unes portades de com vulgueu, impressionants. Espectacular. Així que, Avui... Home, espero que poguéssim presumir de totes les que portem. No? sí, la veritat és Perquè que sí. n'hi ha més. Però, més avant. Ara, Vale. ruleta. Vale, Recordeu, són diferents opcions, tirem una vegada cadascú. Vale. Les opcions, per si els de casa encara no ho sabeu o no ho podeu llegir bé, és recomanar una cançó, recomanar una sèrie, donar un tret personal, fer una pregunta peliaguda, fer una pregunta a algú que sigui, utilitzar el croma i poc més. Bueno, ja ho veurem. Mare, i Sobre me la vaig a marxa. fer un trago d'aigua perquè... Bueno, lo que- anècdotes de los semáforos. Interessants. Llavors, vaig jo, vaig a fer la meva tirada. Aplaudint. Vinga, va. Prou? S'ha estat aplaudint. Pues perquè m'està encantant. Vale, ja. Coméntanos, Pau, com va esta tirada. Què és això? Pregunta qui vulgues. Vale. Per això, ara comences tu, no? Sí. Va, perfecte. Pregunta qui vulguis. Pues mira, Pau. Aquí, de esta sala, Quina risa més li tallaries un dit, aquí una mà i aquí un braç. Uala! Però per què? Bueno, pues perquè... A veure, un dit, la mà i el braç. Uala! A veure... Buah, però això com ho miro? Per professions o... No ho sé, no ho sé. Primer fot la merda, després justifica. No és per qui millor te caiga o no va per aquells tiros? Bueno, pot ser, per exemple, Josep, si... Mira, jo a Josep li faria el dit. La mare que el O sigui, li tallaria el dit. Per a que pugui pinxar. el dit. Perquè pugui pinxar. No, perquè, a veure, ell és molt de... Ah, és una putada, no? Claro. Vale. És otaku i... Vinga, va. Llavors, La mà i el braç. La mà i el braç. De batros... home, Marc necessita les dues coses. Oh, tu no! Tu no, tu... Que asquerós és, que asquerós. No, però a Marc la mà i a Jordi el braç. Hòstia, que cabrón! Claro, perquè si vols ser profe d'educació física, eh? Ah, claro, dia que Home, no l'Oliciat, fan res. toca l'Oliciat classe, eh? No, però què necessitaràs? Profe, no se ara- faràs portar tots els crios, eh? Sí, i De veritat, profe, se juga posen- a tenis per l'esquerra, tots fotents en pobret de mi. Se posen No, no, en xandall allí 5 voltes. Au, corre. No fan res. I cobrar! Ah, no, A l'hora de cobrar sí que foten mal a l'hora de cobrar. Escolta'm, que tu Mal per a fer parit. 4 firmes també t'ha faltat només una mà. Pots firmar l'altra. 4 firmes. No, pues, la veritat és que tu has pensat poc. M'ho he pensat poc, però ho he raonat, eh? S'ha ofès, Jordi, trobo. Sí. No se l'esperava, A vegades toca plorar, xiquet. Ah, aquí, vale. Pues bueno, Me toca a mi, no tirar? molt bé, Pau. M'apunto. Vale, per tirar, clico damunt la pantalla i li donem. Una altra vegada, sí. Vinga, va, gira. M'encanta. A veure, FPS. Sí, això t'anava a dir. Promocioneu-nos. Promocioneu-nos. Per favor. Gràcies. Recomanar cançó. Vinga, va. Home, pues recomano... És que, claro, tenint en compte que els vostres gustos musicals potser no són els mateixos que els meus, Claro, és la gràcia d'això. jo recomano la meva cançó preferida, Ojo, a veure. que és de Milky Chance i es diu Flashed Junk Mind. No tindrem un snip. No, crec que no. A veure... No, mos diuen que no, des de diuen que realització. no. Vaya basura! No, pues esta, que... Bueno, repetixo per a la gent que... La cançó se diu... Posa'm càmera. La cançó se diu Flashed Junk Mind de Milky Chance. Tinc el seu disco, el seu segon disco, em vull comprar-lo. Vale? Una cosa, i vaig anar en Víctor, bueno, si me veu Víctor, que no crec, vaig anar al seu concert abans de que mos tanquéssim. Hòstia. Això, m'ha fet il·lusió. A una Barcelona? Sí, a Razmetat. Que van tocar. Ets lo puto amo bandido. No puc. I podries descriure una miqueta com és esta cançó, en plan, quin rotllo és? Vale, claro. És indie rock, així... No és reggae, perquè no és reggae, però és així de...
De perrofles, va, digue'm-ho pa tu, de perrofles. Perquè ho entengui, no? Sí, sí, M'ha agradat. però m'agrada el seu grup. Collons, m'estàs tocant això. Va, tu toca. La tiradeta de Pau. Uau. M'encanta com se veu, tio, a la tele. Què ha sortit? Recomana sèrie. Uf. És que ho vaig fer l'última vegada, tio. Les torna a poques que tirar, mai va. vist. Torna a tirar. O una pel·li. Torna a tirar, si vols. Torna a tirar, torna a tirar. S'ha És de que, recomanar. però perquè va sortir l'última vegada. No sé per què parla el realitzador. Que Jo vaig bebe parlar aigua. la setmana passada. Quasi que preferia fer l'altre. Pregunta peliaguda. Bo! Ja comencem altra vegada, Bo! Pregunta peliaguda. Però què hem Te de la fer? faré jo. No, Sí, sí. com que... Les preguntes peliagudes les faig jo. Buah! I dic que avui te toca el doble. Ell posa les normes. Però per què això? Ell Pregunta posa qui les vulguis és la que si t'hagués tocat a tu li faria Sí, doble. home, què dius ara? Que Pregunta- capullo, tio. Pregunta peliaguda la faig jo a qui li toca. Llavors, I si te toca a tu, què fas? atentos aquí. Pau, què preferixes? Curar el càncer a nivell mundial? Home. O Zan, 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 zan. salvar a Europa de tota contaminació, especialment a les Terres de l'Ebre. Per a sempre. Home, jo trobo que el càncer... Lo càncer... Estem perdent subscriptors. Que no, però què m'esteu contant? A Home, veure, mira, a nivell que sí, lo mundial, càncer, lo càncer, que la contaminació, trobo que sí, el càncer, lo càncer. Sí? Tu també? Jo també he Tu no? A veure, segurament sí, però lo cor no et tira a dir que... si no és càncer és sida, se moririen d'una altra cosa. Home, A veure, que, sí, ja m'entens, però lo cor... És que imagina't, nazi. especialment la teva terra, lliure de... En plan, que podries anar Ja, això sí, en el motocultor a 100 per hora i sense problema, perquè jo què sé, algú se ho veu, tio. La contaminació d'aquí a Europa algú se la veu. Com que algú se la veu? Pues, Vale, que va per algun va lloc però tota. solo en la boca oberta i s'ho fot tot, jo què sé, tio. Buah, No, però escolta'm, no, curar no, el lo càncer a càncer, nivell lo mundial càncer. és una animalada, el que Ja s'ha ves. vist. Ojo! Però, si la contaminació no baixa, potser curem el càncer per d'aquí 50-100 anys morir-nos de sofoco o jo què sé què. Sofoco... Bueno, De contaminació, m'entens? Com a... No. Potser A veure, d'aquí 100 sí. anys, A veure, Deltebre vosaltres- estarà fonat vosaltres- perquè Pau va A veure, voler... Sí, home, vinga, això serà. No, però no trobo que... Què anaves a dir? que vamos a hablar un poco del tema cáncer, ¿vale? Del tema... Joder, jo no va parlar de Vamos contaminació. allá, ¿no? Ah, vale, pues para la contaminació després jo parlaré. Que és una pregunteta ràpida. Vale. Però vosaltres trobeu que en estos pròxims anys augmentarà o disminuirà? El càncer? No, collons, Ah, la la- contaminació. L'estàs assustant, Saps que ell és molt Jo propici. soc hipocondríac. La contaminació trobo que... Home, claro que sí. Què augmentarà? Sí. Jo no ho sé, però... És que trobo que hem arribat a un punt on... Reduir, diràs que... El problema de la contaminació és l'efecte acumulatiu que hem anat tenint. Jo trobo que el problema serà que per persona no contaminarem tant, però com som tanta gent, en general contaminarem més que el que fèiem abans. Jo sempre, bueno, he pensat que el millor per la contaminació i per a moltes coses és que hi hagi menys gent al planeta. Sí, jo exterminaria gent. Jo també. Pues De ja ho fet- estan fent ara, corona. Sí. Seguiu-mos. De fet, animaria que la gent anés en armes pel carrer i se disparés. No, però ja m'entens, De fet, animo a que la baixa molt la natalitat, que el baby boom va bé, pues, Sí, collons. sí. No, però això jo trobo que serà natural, vull dir... Va, jo què sé. Lo que tengo que hacer pasará, lo que tengo que hacer pasará, I tío. això va per fases, se va repetint ja, no? La vida és un ciclo. Bueno, això. Tiro. Espero que no... No, torni- no, tu no tires, ja està, s'acaba Ah, ja la s'ha ruleta. acabat? Però este qui es pensa que és? La porto jo a la ruleta. És que Qui tu es pensa que és este? Jo vol- Jordi, jo no farem volia una altra tirar. tiradeta, per Va, favor. Va, Realització, fem una retirada? Va, però la intro altra vegada... No. Va, 3 contra 1 no puc fer res, no fa una altra Claro. tirada, va. que el públic està molt bo. També, Per també. què? Ah, vale. Ah, tires tu. Sí, no? A veure què toca. Uf, no, tio. No, tio. Què posa, què posa? Guala, guala! Per la gent que no Altre- sàpiga a casa, això és... Potser el jersey te fa problema. No. que per cert vaya jersey. Bueno, després ne parlarem Aniré, d'això. aniré al croma i imitaré a la persona que Josep me posi. I estic una mica cagat. Mamen, que Però jo avui no trobo em que mira el el de sombres. este, lo verd, Zelda este, lo Link este, la liaré. Josep, vaig. Pot anar, pot anar. Sí, sí, mira, l'estrella. Uala!
Sóc un Power Ranger. Hòstia, sí. Però de quin color és l'estrella? Groga. Groc. És de color groc. Hòstia, que mal, no? Se me sent bé, sí. Jo no podria fer-ho. No. Ja sé què va fer. Vale. Mira, mira! Posa una estrella a la boca o algo, tio. Hòstia, és veritat. A veure, vale. Voy, la gente dice que Messi es más bueno que yo. Yo soy el mejor jugador de la historia. Por ser rico, por tener dinero, por ser futbolista, la gente tiene envidia de mí. Si todos estuvieran a mi nivel, estaríamos en otra liga. Pero soy el único que pone todo el sacrificio. ¡Sí! Vaya bíceps, vaya bíceps. Hòstia, tio. Pues bobo. Jo m'hagués cagat, Jo m'hagués cagat. No, no. És que religió diu una altra religió. Hola, bobo. Però me fa gràcia Un altre, vol un altre? La Vinga, de va. color groga, va. Joder, vaya. Hòstia, pobre. Jo no sé com imitar això. Moniato no és personal, el que sortia d'aquí. Un monument. Hòstia, és veritat! Sempre m'ha quedat al cap, això. Monument. Tu, xiquet, retrasat, vine. Retrasat. Es broma. Vine, ¿vamos que falle un dibujo en lo globo? Pues un monument. Mira. És veritat que fem un de No globo. té futur empresarial. T'ha agradat? Un aplauso, no, per favor! Un monument. Podria venir un invitat, per favor? Un dels dos, tu... Pau, que té el micro millor. Buah, pues jo, mira com sortirà el croma. O col no, micro, mira, col micro. Mira, Ah, no s'agafa. anem a cantar una cançó. Vale, va. De roquetes vinc, de roquetes baixo. Vale, va. Com tu digues. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo. Agulles de cap, agulles de ganxo. Molt bé, xiquets, molt bé, moltes gràcies. Un aplaudiment. Molt incòmode, Vergüenza. Bueno, Ben Moniato, ho sento molt perquè Ben el que ha passat. fa molts espero anys que no em et toqui. veig, però la idea d'això, no? Posar gent de la que no tampoc tinguéssim massa i improvisar. Ben com ha anat tot, a mi espero que no em toqui cromar en la vida. Perquè, mare... Home, mira, si m'hagués tocat a mi Moniato, jo no hagués pogut fer. Jo és que... Perquè lo del monument, jo no... Jo és que l'únic que sé és home. Però, El monument. No, que sí. Però No, és m'hagués que fet cagar. Què? no, que... Jo és que volia Sento molta vergüenza ajena ara mateix, És que no però trobo que l'aniré païnt. Ho sento molt. Claro, que és que Estic fei ja, patint tio, més ja que prendré va. pel cul. No passa res. Doncs vaig a tirar jo. Sí, sí. Bueno, quan Com més pront et passes en de fase, millor. Vamos a retroceder, chavales. Venga, va. A veure, va. Está girando la ruleta. ¿Qué va a tocar? ¿Con qué adversidad se va a encontrar el jugador? Pregunta peliaguda. En este caso, Jordi se dispone a realizar una pregunta peliaguda, de manera que va a trastocar los sentimientos u emociones del jugador. Adelante, Jordi. Bueno, ya está. Vamos allá, ¿no? Venga, Marc, tell me. me tindries que contestar una pregunta. Vale. Lo que me contestigue no és res, és un cas hipotètic. Puc no contestar? No, sí, home. Bueno, vale. Contestar el que em surti a la fava. Bueno, pregunta peliaguda. Prepara't pel canvi, Josep. Marc, què salvem abans? Paul o del Tebre? M'esperava coses, però esto no. A veure... Què salvem abans? Que no va... Se m'està ocorrent un munt d'humor ara mateix, però barcos d'humor, A veure... Salvar del Tebre? Sí. Salvar del Tebre? Anem a fer-ho clar. Salvar del Tebre és tirar una oportunitat a la basura. Perquè al final s'acabarà fonant. Marc el que vol dir és que com més pront ens desféssim de Berti, millor. No. Tal qual. No, jo no he dit això. Però vull dir, si dic de salvar del Tebre... Però entonces no s'afonaria mai, o sigui, estaria tot afonat menys allò. Claro. Seria impressionant, Exacte. Però hi hauria molt de turisme i llavors tindríem un problema aquí. Vale. Per tant, salvo Paul. Salves a Paul. Sí. És millor, és millor. Sempre tot a Paul, te'n dones compte? Bueno, Sempre sí. que em tiren cap a Paul. Sí, però saps què passa? Que és millor que una cosa se quede en bo i s'acabe que no que... Que ho que féssim sigui- durar quan Claro. està sentenciat. Correcte. Des d'aquí, los del Tebre, que sapiguéssiu que Marc sí té tot en contra vostra. No tingueu en contra vostre. Sí, No, abans ho ha dit.
No. El que passa és això, és que hem de ser una mica realistes. No, bé, la veritat és que bé. Sí, ha estat T'he intentat apretar i... Sí, i no has pogut. Perquè jo... Bueno, és el que tinc. que sàpigues que ara tens caberos en contra teua, que per aquí és la gent més potenta i autèntica que tenim. Que pugi, que... No, jo en tinc... Sí, ja sé. Bueno, doncs va. Que pugi, no, sí, ja. Jo me callo. M'he cagat. Pau, ja, A veure. res, ja tira la ruleta. Sí, s'ho fa tot. Un tret personal, Pau. Meu? Sí, no? Pues No, que del vell. sóc optimista. A quin nivell ets optimista? A quin nivell? A que... Pues no ho sé, tio. En plan, jo ara t'hi dic, Pau, tens càncer. Cago en Déu la puto càncer, tio. Ja, és que no vale, se'n treu està del bé. cap, però... Pau, és que- t'han d'amputar una cama. Si t'han cangrenat, t'han d'amputar una cama. És que no ho sé, perquè no sabria què faria en aquell moment. Però, pues, és que què has de fer? Vale, Tira però a veure, el teu endavant. optimisme ja em diràs tu. A veure, n'ha estat optimisme. Però és que m'has ficat en una situació que si no la vius no saps com reaccionaràs de veritat. Però jo t'ho juro que pensant-ho ara diria, pues a veure, has de treure el millor de tu, Iau, i tirar endavant. Enfoca'm. Però això no té per què ser optimisme. Això és... com se diu? Mentre parla ella, enfoca'm. És tindre resiliència a la vida. Acceptar les coses i tirar endavant. No és agafar el costat optimista. I quin seria el costat optimista en aquesta situació? Hòstia, doncs mira, no tinc una cama... Ara, per a... Si vull fer 1000 passes al dia per a primaré el doble. Perquè només tinc una cama. No, Jordi, vaya puta merda d'exemple, Seguro que és Que optimista. no t'he entès perquè, en una cama de pròtesi pots fer igual. Què? Ah, vale, doncs mira, podries dir, veus? Tinc una cama de pròtesi i puc passar... Puc fer contrabando. Fuà. No, vale, tu dius optimista de les Vull dir, optimista és oportunitats trobar- que li pots traure. Trobar algo bo, Pues és no això. aguantar-te i te jodes. Però és que ningú t'ha dit que aguantar-te i te jodes. O sigui, sí, en plan és aguantar-te i te jodes, però és que tampoc és joder-te, és segons la teva perspectiva que li pegues tu. Vale, llavors tu, tindre una cama encangrenada i tindre-te-la que tallar, Si és el millor per a mi. que és... A veure, vull dir, què? Que li trobes de bo, com ho enfoques això? Però és Estàs que viu bo, encara? bo, no sé, no ho pots veure bo, perquè a veure, pues, lo millor seria pues, tindre les dos, però és que en cas de que no, pues, ara hi ha 1000 solucions per a poder tirar endavant, No... Vale, o sigui, el teu Tu missatge què? pel públic no te ratlles. Però tu estàs Claro. en la cama i ja... Oh, tio, la vida... És que No, però sí, jo, que més pots... que ser optimista, pues, ho aguantaria i És me que- tenia que adaptar, però... Pues no t'ha matat, No, tu. eh? Has anat a matar. T'he dit optimista i tu ja a la cama tallada. Sí, sí, Los ous al coll. Vale, pues planteja-li una situació. Pues per exemple, enfoca'm, Vens a gravar, vens a gravar bé, i dius, anirà tot bé. Connectes los LEDs, ho veu això, i se te peta el LED a la cara. Això és el que m'ha passat. M'ha petat el LED a la cara, i tot negre, el dit negre, i m'ha fotut quasi cego. Vale, quin és el costat optimista? Optimista, que estem gravant. Home, ja. Però això no... Perdó. Marc! És tonto. Perdó. És que és tonto com... Perdó, és que ara ho poso bé. Però és que, home, optimista és això. No, però... No seràs. És que jo no ho sé, jo optimista no ho veig tan així de... Jo ho veig com emprendre't la vida, tio, pues... De bé. de guai. De guai, claro. Amics. Vale, ho entenc. Bueno, cadascú té una perspectiva. És Sí, optimista. esta és la meua. La meu tret personal. Gràcies, Pau, per deixar-te conèixer més als nostres seguidors. I hasta aquí la meva secció. Molt bé, mos ha agradat molt, Jordi. Gràcies. Tenim sortida també, o no? O la sortida A veure, no no mos inventa. motivéssim. Però estic... Se'n va la mosca a la sortida. Jau. Quina mosca. Eh? Ah, ja està, se m'han anat en trossos i ja està. Vale, no passa res. Pues bueno, mira, tirant de seccions, què vos pareix si ara jo introdueixo la meva? Pues no vull. No? Ah, bo... Bueno, va. Va, digue'm de que sí. secció. Vale, va, pues posa la secció. Hora de secció. Senyores i senyors, la secció que ve a continuació no entén d'expectatives. I és que cada setmana lo material serà completament diferent. Sigueu benvinguts i benvingudes al Calaixó. Bueno, pues esta secció del Calaixó, o sigui, és una secció que cada setmana portaré com pot ser un joc, pot ser el que sigui, algo random. Un test de personalitat. Un test de personalitat. I, per exemple, a la segona temporada he portat lo passat a cabra. A la primera vaig portar un test, un joc i no sé què més. I esta vegada he volgut portar una cosa que
fora càmeres s'ha parlat molt, però dins de càmeres no. I és que si Marc és autista. I entonces he buscat per internet test d'autismo. No pot ser. Sí, he buscat test d'autismo i d'Asperger, per si em buscàvem un curs. I entonces, per una idea de Josep, he pensat, vosaltres responeu per mi. Vale. La bola! Sí, sí. I entonces això és la... M'ha agradat. I entonces, jo aniré... O sigui, hi ha 20 preguntes, les podem tallar quan vulguéssiu, perquè són testos de 10 i de 10. Vale. Entonces, jo posaria, si faig 5 punts, sóc autista. Però escolta'm, en tan poc pots saber si... Que això és un test d'internet cutre, Estava segur. al costat me de pegaràs? Harry Potter. Estava al costat des de Harry Potter. Vale, pues... Pues ja o sigui, està. si surt que ho ets, direm que ho ets, i si surt que no, direm que no s'hi val, que és de broma, no? Perfecte. Vale. I tu acceptes que et féssim això? Pues si ho estic portant jo. Perfecte. Home, Sí, jo és tengo que ser veritat, és xalador. veritat. Jo crec que s'ha xalat. I entonces, qui vol contestar primer? Jo. Ah, però ho hem de contestar nosaltres? Sí, Si home, de mi... Vale. Tampoc ho espero... O sigui, Claro, són preguntes claro. mitjanament sèries. a veure, Tampoc és- La primera. Bueno, és més que res si estàs molt d'acord, poc d'acord o en desacord, saps? Entonces, Bo, Felip. vale. Entonces, parlo amb els meus amics de festa de la mateixa manera que parlaria amb els meus companys de feina. Què trobes? Home, jo diria que no. A veure, Bueno, Pau, contesta-ho tu, perquè és que no surto de festa, fill meu, és que... És que jo, Marc, bueno, que dius me l'he de trobat festa, molt poques vegades de festa. Vaja, que ho siga, com puntet, no? Per què un puntet? Un autista surt de festa. Ah, sí, bueno, si estic aquí tocant les allòs a algú, sento. Sí o sí, això, no ho Vull fem. dir, és una brometa que tenim per aquí perquè jo me'n vaig molt a la meva bola, saps? Li parlem i Marc aparca i bueno. Sí. Aparcar vol dir que si estic fent una cosa no me pots dirigir la paraula perquè no et sento, saps? Estic concentrat en allò. I s'aïlla, se posa en la tablet i bueno, i ja quan Marc li petisca I ja li tira. parlarem. Sí. I entonces per això, què trobes, Pau? Que posem puntet, mig puntet, què vols posar? Mig. Mig puntet. Jo ficaria mig, sí. O fem una cosa, jo llanço la pregunta i qui la vulgui respondre. Vale, va, Però sí, com així, sí. Soc bastant bo recordant coses, inclús coses que no acabo d'entendre. No. Jo li posaria mig punt, no? Sí? O mig o cap? Sí? Sí, jo també. Home, jo vaig tindre problemes en la uni d'això, de que no tenia coses... Pues cap? És que, a veure si em puc lliurar, I no sóc autista. Vale. Merda. Era un dels que me solien fer bullying a l'escola. Eres tu dels que solia fer o de... No, dels que me solien fer. Sí, no? No, com a tal, potser no, però... A veure, pues jo trobo que pues, com tots que, no, que a un ratet li toquen a ell, toquen les pedres. trobo jo. tio. No, potser? Bueno, és que jo tampoc... Ah, era recordo. això, és que segons com ho has explicat, Bueno, a vegades... a veure, és que... És que jo veig que aquest test és molt de tipicazo, no? En plan, És que, claro, és que... l'autista, pobrell, li fan bullying... Claro. Home, és que és el típic test de que Ja, s'ha ja, passat de Harry ja, Potter, vull dir... Però jo et diria que 0 i mig, no? Perquè qui Pues- més, qui més... Bueno, Entre 0 i mig i 0 i mig em portem un 8 i mig. Bueno, anem fent a poc a poc. A punt d'arribar. Bueno, doncs deixem com a mig punt. Vale. Algunes persones m'han dit que quan parlo a vegades sembla un robot. Que va, tot el contrari. Gràcies, Pau! Ah, tio! pues, a veure, però O sigui, això tu... te suma punts o te'n actua. resta? Home, si poses que no... 0, claro, tio. Sí, Home, a ratos sí, Sí, parlo com... Però com si parla com un robot. Jo trobo que és com que És parles inexpressiu, pla, no? claro. Sí, parles pla. Com aquell de Rick i Morty. Que feia... Hi havia un de Rick i Morty que feia... Va, em voy a contar-vos una història. Va. Oh, sí, Podríem que parlar, bo. podríem parlar si tu O l'hombre pájaro. Sí. Sí. Vale, prefereixo puta parlar. idea. Prefereixo fer les coses de la mateixa manera una i una altra vegada abans que anar canviant de mètode. Buah, és que estaves remugant, no sabia ni si Ja, jo estaves també torno ahí. llegint... Prefereixo fer les coses de la mateixa manera una i una altra vegada abans que anar canviant de mètode de la mateixa feina. Saps com vull dir? Metòdic. Soc metòdic, molt metòdic. Sí, perquè cada dia que arribes aquí, t'assentes aquí, mentre nosaltres muntem, Toma. i allà et quedes. Que això és pitjor que el... No volies fer el testet? Cago en la puta que em... Toma testet. Vale. M'agrada quan puc seguir el mateix esquema d'accions cada dia, bueno, és una mica Sí. com d'abans. I quan no hi ha evento sorpresa que me trastoquen l'horari. També és veritat. Esta me la puc contestar jo. Aquesta és un 1. Joder. Vale, expressions com la curiositat mata el gato me confonen, segons com. Pic de xaveta, vas caure bé? Però com vaig caure bé? O sigui, si la vas pillar la de pic de xaveta? De religió me diuen que no. 0 i mig. Joder. 1, realització? Com portem? No estic 0 i mig, 0 i mig, posa 0 i mig. Va, te la salvem. Vale.
Me resulta complicat entendre les intencions de la gent. Sí, a veure què has dit? Me resulta complicat entendre les intencions de Jo la trobo gent. que sí. Sí? Però tant com he posat-li un 1? 0,75... Sí o no? Vale. És que jo trobo que sí, depèn de la situació, a vegades que has explicat alguna cosa... Home, Sí, però... sí, ficaré que sí. Sí? Un 1. Vinga, jo trobo que em portem un 5 ja. Si no estic comptant, estic Més o menys. concentrat en fer allò. Vale, dos últimes. M'agrada recopilar informació sobre categories de coses. Per exemple, tipus d'ocells, marques de cotxes, plantes... Que si coets... Això que sí, si avions... No, però, a veure, això realment, si és lo hobby, no? L'altre és que, Home, tu puc... ojo, fun fact, jo sí que vaig tenir una temporada en memoritzava molt matrícules. En sèrio? Jo sé que em vas... Bueno, En m'ho vas sèrio? explicar tu. I jo no me'n vaig enterar fins que no m'ho va explicar Jordi, que les matrícules no tenen vocals. Què dius? No t'has fixat mai? No. Jo tampoc, el meu va dir, ell em vaig quedar al van. Les que tenen 3 lletres, que són les més... No. Va, les Les d'abans antigues. i les de 2 i una sí que en tenen de vocal. Però les noves, les que van pot ser 3 que no no. tinguin vocal? Sí, sí. Per què? O sigui, la primera matrícula va ser BBB. 3 Bs. Uau. Suposo que perquè no poden Per crear què? paraules o no, és que no ho sé. No ho sé, això. I Ah, una podria matrícula groga, que és tota groga, l'heu vist mai? No I tinc així? la terra. I n'hi ha de blaves ara. No ho sé, però vaig veure un toc terreno Maserati. Però... Però groc, deu ser que és de fora, no? O Sí, era de fora, però no havia vist mai esta matrícula. Ah, és que jo sé que n'hi ha d'Espanya blaves. Blau cel. Però són d'Espanya, no serà de taxi. No, blau... Ah, molt Pot bé, ser? sí que són de taxi. Però la Blau, groga em penso blau que- fort. A Londres no són grogues? No, A Londres? No, no ni sé. puta idea. no sé. Bueno, i Per l'última... això que potser en este jo a un puntet lo trauria. Sí, jo també. Bueno, un 6, Yes. És l'última. És Ja, complicat... què t'has posat en esta? Bueno, m'has posat un puntet, no? No, 0. He dit jo me'l posaria. Ah, vale. Home, jo 0 vull dir... Que ara mos parlaràs de la camiseta. Sí. De recopilar coses, Ah, de ser un fricasso, de no sortir... Bueno. I l'última seria, és complicat saber què espera la gent de mi. Esta és rara. És que esta realment trobo que hauries de contestar tu. És complicat saber... És que, claro, jo trobo que la gent que espera de mi, pues... No, sí, realment no ho sé. No sé què esperen de mi. Què espereu de mi? Què voleu? Realització, En el chat. com ho veus? Que els hi xupes Sí. la polla, diu. Pues no. Bueno, Superdirecte. No, un bueno. moment. Quin jove més ben aparaulat. Hombre! Bueno, o sigui, realment... Però per què no ho vist el de realització? Ara he quedat jo malament, però... Per què no té càmera ell? Que capullo! Sí, hauríem de fer la càmera. Bueno, O sigui, jo realment havia fet com a 2 testos, però el segon era bastant paregut al primer. I entonces, si este està aprovat... el segon el te segon duplica. està aprovat. I entonces... Des... M'han tratat els ulls! Què et passa? Ah, que no és aigua! Sí, però... No és aigua! Bendita! La mare que la pare. Prou. Bé, Pau, bé. Bueno, per això, queda resolta la duda. A partir de quan m'ho diguéssiu, pues m'ho creuré. Bueno, la això. puntuació final quina ha sigut? Pues posem un 6è. Llavors, No. Bueno, potser sí, era un 6? Segur. Perquè li ha anat sumant sobretot i sí o no, tira. I mira, aquí ha anat venint. És que l'altre tenia preguntes com soc capaç de veure patrons o sistemes que segueixen... Però això A com veure, ho hem però- de saber, Marc? Ser autista no és dolent. Jo no he dit que sigui... Ja. Vull dir, tenen una Però segurament hi retiradeta. ha gent que té aquest problema de veritat, saps? I aquí no tot aquí... O familiars o algo. Clar, Això Però és és que que- me la sudaria, perquè... No, Per això ho deia. no és veritat, això. No, és bo. Que però vam Hem tindre... de trencar tabús. Va haver un moment que vam tindre problemes al llarg d'este podcast. Per què? No, no van ser per autistes. Ah, No va ser per autistes. de veritat. No va ser per autistes. públic, calleu. Com s'enxufa el llarg! Bueno, Els negres de... moltes gràcies. Que tenen una pell que... O sigui, Bueno, espera. Ah, sí, digues. És que Jordi mos havia d'explicar alguna cosa, em Això penso. no m'agrada. Ah, Sí, Jordi m'havia d'explicar-lo. Porta-la. què voleu que us expliqui? No ho sé, a veure, este jersey Sí, és representatiu de... d'algo Alguna autista. cosa? Algo friki? No. No! Mira, això és la Verge, Virgen del Pilar, això és Sí. d'Aragó. Este és el capellà, Sí? esta la monja. Uau. I este sóc jo. Ah? T'ha agradat? Sí, sí. I tots els altres?
Què compone? Explica, va. És que té ganes, té ganes. Què vol que expliques que no No, res, entenc? pues sigue. Sí, home! A veure, però... Avui he vist un TikTok que m'ha recordat això que TikTok? acabes de fer. Sí, TikTok? Jo? Un TikTok? No, tu lo de... Però què voleu que us explique? Ai, però vull dir, què Abans, explico d'això? Sí, de que ara m'agraden- farem la pregunteta, ara et farem. Abans s'ha posat la camiseta i fa... Tot contentet. Jordi, te tocarà fotre capulla. Va, si vols, pots agafar i pots explicar lo de la samarreta. I després, això. No res, doncs escolta'm, què collons? Pokémon? Què? Vale. Pokémon? Lo Zelda? Què opines del Zelda? Perquè Bueno, a por veure. fin està Nintendo. Aquí me veu en aquestes pintes de... De friki. De que vos podria atracar pel carrer. Pues, en realitat, jugo professionalment, entre cometes, a Pokémon. Però és que... Molts s'ho prendran a conya, però és que és veritat, saps? Sí, És real. Bueno, abans No d'entrar més en debat, soc una persona que sempre li ha agradat molt els jocs de Nintendo, Zelda... Bueno, suposo que us sonaran si no els heu jugat. I, bueno, fins als 21 anys, la veritat és que m'agrada molt, tinc una habitació decorada en corretes així. I, bueno, doncs he tingut... No sóc gamer perquè no jugo moltes coses, ni a Fortnite i coses així, però sí que al Minecraft vaig tindre també una època de competitiu. El Minecraft va ser als 16 anys, potser, que a un servidor se jugava a tipo capturar la bandera al Call of Duty, que són dos equips i has d'anar a l'altra base per agafar una cosa i tornar a la teua per a guanyar. Pues jo ho feia més o menys al Minecraft i juntament en un Josep Antoni, sabeu qui és? En un d'aquí Tortosa vam entrar al millor equip d'Espanya. I bueno, per això vam tindre una època en jugàvem internacionalment, però que no guanyàvem peles ni res, que llavors això. Era molt... I ara, esta temporada, des del setembre que jugo professionalment a Pokémon per anar als mundials. Que no sé si vos he contat mai com va ser el meu primer torneig. A mi però com us conta? No estaves... Havies sortit del metge o algo? Va passar a Barcelona? No t'havien operat o algo? O no té res a veure, això? No té res a veure. Parles de que saps. Va, conta-mos-ho. Espera, bota. Quin botó? No res. A veure, Vale. Vale. La qüestió és... Vale, o sigui, jo sempre tenia en ment lo de jugar professionalment, o sigui, anar a uns mundials, no? Sí. De ser els millors. Correcte. I esta temporada passada vaig dir... Vamos allá, ¿no? I Mai millor dir. llavors m'he d'estar preparant tot l'estiu, en sèrio. Jo antigament havia jugat a competitiu, entre cometes, però per xalar, no? En equips de coses que m'agradaven i això. Però vaig dir al setembre, faré el salto. I vaig anar a Barcelona, a Marbella, a un polideportiu, Card Market. Si hi ha gent bastant friqui per aquí, em penso que és una marca bastant bona de jocs de cartes i això. No, veig que per aquí dalt sortia la seva marca, vol dir que no me'ls patrocinen, per tant, podries ahorrar que... hòstia! Vale. Vaya poc. Sí. Però... Bueno, pues havia un munt de tornejos i me vaig inscriure en este, jo en los ous a la gola, dient, bueno, ni Normal. aquí me faran... me pegant dos galtades. I bueno, no res. Comença a vindre gent, jo vaig arribar als primers, i hi havia de tot, no? Havia gent que era allò que dius, uah, pinta de friki, de... És que el clàssico, qualsevol... I però hi havia gent pues, més normaleta, hi havia gent també pues, més introvertida, no? Allò que anaven ahí sense dir res i la maquineta. Home, tu anaves així com basada de pèl? Sí, jo. I en la barba... una camiseta de Nike, I en la barba com era? la més llarga cara. I la portaves de color o no? No, de color no. Ah. I tu te diries normalet? Això no és molt normalet. Però vull dir, Aquí jo era un estan- tio en planta, saps? I allí la gent era xocoteta i... Bueno, no ho sé, m'he trobat molt desubicat. Home, normal. I, bueno, va començar el torneig, jo nerviós, perquè damunt utilitzava un equip, perquè soc partidari d'utilitzar equips així més xaladors, no tan convencionals. Bueno, mi equip va jugar a xalar i me pegaven un rep. No vas guanyar? Bueno, no vas quedar bastant alt? Recordo. O sigui, que te vas... Però tu ets tonto o què? Ho estic contant jo! és que... No, però... Escolta, no he anava a contar el mateix com va anar al torneig. Claro, està creant expectació d'este Marc, tio. Ai, És perdó. que no se n'entera, cago en Déu. Hasta els realitzadors se cagan tot. Sí. Perdó, és que jo dic així no me quadra. Ai, bueno.
Vale, això... Passa, Ei. cosa, en xiquet. Continua. El torneig consistia en 5 rondes. Spoiler! Si en 5 rondes guanyaves 3 o alguna així, te classificaves a fer un top 8, que és 8 persones i per arbre vas pujar, no? Lluites contra un, llavors passes a semifinals i... Bueno, coses així. Faré veure que no ho sé, vale? És que jo no ho sé. I, bueno, això, primera ronda me toca contra un xaval i la primera partida me la guanya. Hòstia. I jo una mica nerviós. Però diràs que perdre em mata una mica els nervis. I després a la segona i la tercera les pego un rapapolvo. I jo super content. Bueno, content com soc jo, no? Jo una mica content i jo, no, jo... no. Claro, Bueno, claro. com a mínim em vaig a casa en una galtada menys. Bueno, segona ronda, me tornen a guanyar el primer combat, este ne sabia més. I dic, no sé com sortiré, i lo vaig tornar a guanyar. Hòstia. I tercera ronda, me toca contra un noi que és bastant bo per aquí a Catalunya i me guanya, però devastador, O sigui, la pitjor derrota que he aconseguit mai, també per els equips, no? El seu equip, al meu lo rebentava, Sí, sí, només sí. per estructura. Clar, llavors, bueno, anava 2-1, anem fent. Torno a jugar i me toca contra Albert Banyeres, a.k.a. Arboldeco, que és un jugador des del 2011 que ha sigut mundialista. I jo, bueno, anem. I anem 1-1, no sé qui va guanyar la primera i la segona. I al tercer combat, o sigui, tens un temps per a triar cada atac. Se'm va acabar el temps, o vaig clicar malament, no me'n recordo, i vaig tirar el combat a la basura. Sí. Això és com les birles, no? Vaig perdre, o sigui, sí... Más o menos. Hòstia. I, bueno, pues 2-2, dic, claro, 3-2, los que fan 3-2, potser ne passa un, depèn del que facin els altres, dic, bueno, ja que estem, anem a jugar, no? Va trobar contra un xaval, li vaig rebentar la cara, i content, surten els resultats, i jo entro com a 8è puesto, justet, per al top, allà guanyes punts per a classificar-te al Mundial. Bueno, va vindre Recordem que Marc era Queral, que des d'aquí el saludo, Joan Àngel i Karen, que des d'aquí... A veure... Sí, Hòstia. acompanyar-me en esta... I tots flipant. I, bueno, això, top 8. I me toca contra lo primer, lo que ha quedat primer, lo que no ha guanyat, lo que no n'ha perdut cap. I li pego un rapapolvo, jo flipant. Te'l vas? Sí. O sigui, un rapapolvo i dic, no pot ser, és que estic fent aquí. I passo a les semifinals. Contra qui? Contra Albert Banyeres, contra este mundialista que m'he trobat a grups. 1-1 tornem a anar. I guanyo 2-1. Guanyo 2-1! No mos ho esperàvem! I passo a la final. Collons. I a la final me trobo contra el que vaig perdre a la tercera ronda. Este que me feia desastre total. I no em va fer desastre total, però quasi. També altra vegada, o sigui, era insalvable. Però bé, És la primera vegada que... primer torneig vaig quedar segon a un torneig de 40 persones. Ah, perdona per la d'abans, No passa res, la gent... Potser, claro, si no arriben a tindre spoiler, potser de l'impacte de saber que he quedat segon, potser es moren. He posat un... Sí, un amortiguador. És que no em sonava el que estaves dient, dic, què diu? Bueno, i a partir d'aquí he anat fent altres tornejos. No he quedat a cap torneig tan alt, bueno, sí, hi ha un altre, segon, però he anat puntuant i per als mundials necessito 300 punts i ne porto 127. Per això com ho feu? Dins d'una web van a ser tots registrats? Sí, o va hi ha una web estan tots registrats i depèn com quedes, tens uns punts o uns altres. I això ho he fet tot en tornejos locals. Si vas a, jo que sé, Alemanya o coses així, donem molts de punts. El que passa és que, bueno, també hi ha més gent i el que sigui. I però estic jo que no m'he dedicat mai a competitiu a res. Bueno, a mi també m'ha costat molt, I ja et dic, la meva idea és anar als mundials i a partir d'aquí no retirar-me com a tal, però potser no buscar ja... Sí. Si vaig guanyant punts vells, no també. Però tot i això del Covid, estàs en sèrio encara? O sigui, Sí, la putada és que, claro, el Covid al març vam tindre que parar, ara no sabem quan tornarem a començar. Cada temporada, en teoria, te resetegen els punts, no? Sí. I ara, pues, els punts els guardem, però potser no podem anar tants de tornejos, no sé com ho faran. Vale. Ja ho veurem. Però bueno, que si vaig als mundials faré un videoblog i... Va, sí, home, claro. A Londres. Ah, sí? I quan Ara són? em no se m'ha de dir a Londres. Va, entrevistats en el carrer, per favor! Sí o no? Això sí que ara s'han de repetir. Ja ves, que un espill! Tot per les nubes. Sí o no? Que sí, anaves a Londres. A Londres hi ha un centre Pokémon que, per la gent que no sàpiga, és una tenda de Pokémon. O sigui, és una tenda enorme, tot de Fica't a la Pokémon. vall, és una locura! I l'han fet fa no res, o sigui, la tenda esta la van fer celebrant el primer mundial que es fa a Europa, perquè aquests centres Pokémon només estan a Japó. I són tendes, o sigui, imagina't
d'un Corte Inglés tota una planta plena de coses de Pokémon. Vaya desperdici de puesto, no? Claro que anem, Josep. Que on anem, tio? És a... En teoria acaba a l'agost, 20 i pico d'agost. Pues d'aquí al estiu que ve mos Home, patrocinar la pressió de que m'he de mos classificar. patrocinar Ryanair, tio. Per trobar bitllets per l'agost. Ja veràs. Primer m'he de Pagues tu? classificar. Paga Josep! Paga Josep! Cap als tres cabals! I a Kevin i a Marcel Beltrán, tots invitats, Tots, cap allà, vinga! Lluïsa, tu també vindràs! Tots invitats! Hasta lo del dislike, que també, que surti invitat, Avant! Hòstia, me faria il·lusió que anéssim tots, però bueno, si no anem i me classifico, per favor, Anirem si igual. me classifico, Sí. videoblog. Sí, en positiu. Vale. Claro, I després estic jo, tio, que jugo, bueno, Minecraft me faig la meva granjeta. Tio, però pensa que... A veure, No. és frustrant, vull dir, pensa que no sempre per jugar millor guanyes. I Pokémon és un joc d'estratègia, no és com el Call of Duty, que és reflexes i això. I també està està guai. la sort pel mig, a casa has d'estudiar un munt, has de... A mi m'agrada perquè no són ràpids, saps? Perquè jo massa habilitat... Sí, tampoc... He estat molt de temps fent habilitat, i entonces al Call of Duty i tot això pues, soc una O merda. sigui, la diferència trobo entre un joc com Pokémon i un joc com Call of Duty o Fortnite és que al Fortnite, jugant, vas millorant, saps? Perquè només pels reflexes vas millorant. Home, hi ha un tope, hi ha vegades Sí. que no pots anar tan ràpid com fa la gent que pega. però a Pokémon, si vols millorar, has d'estudiar com actuar. Sí. Dius, És si el mental, meu fallo és ser cap calent, en plan que m'ho penso tot molt poc i ho faig, doncs ho has de canviar. O sigui, el modus operandi te l'has de canviar i a casa, o sigui, és una brutal. O sigui, és brutal. Vale, És diferent, diguem, no? És com estudiar ajedrez, com aquell que diu, més o menys. Sí, a mi m'agraden els jocs així d'estratègia, tipus un que es diu Age of Empires, que... O sigui, també has de tindre molta velocitat en ratolí perquè has de saber transportar les coses ràpid, però has de pensar molt en què farà l'altre, per on porto les tropes, no sé què. Bueno, no és com el Pokémon, però això, m'agraden més estos, saps? Llàstima, perquè si arribo a saber que em pregunteu això, hagués portat algun vídeo o algo de... No passa res. No, pues sí. Bueno, o pel videoblog. Pau, que no ho solucionaràs, xiquet. El videoblog, sí, el videoblog. Bueno. Intenta arreglar-lo... Per favor, Perdó. sisplau, que aquí canviava càmera i no es vea. És Bueno, que m'agrada dir-ho. I no sé, alguna pregunta més? No, ja està. Una pregunta a mi que em volgués... Digues. Digues. És fort interessant. Sí, m'estava pensant una pregunta, però és que no tinc ni puta idea de jocs, així que... Clica un botonet. Home, joc! No tens un joc, però tens una cosa baix les cames. Que bé que lligues, home, per favor. Sí. El què? No ho sé, una gran bola tens aquí baix les cames. Ah, sí! Sí! Recordava, tio. Sí! Mireu. Bueno, Pues, Sí. Jo, t'hauries de donar peu, home. però puc explicar ja, no? Sí. Vale. Pues per ara el semàforo, per a la segona temporada, hem pensat també de portar... per favor, però no te'n fotis. Perdona. Vale, hem pensat de portar... Oh! I mira que cau. Se t'ha tornat a girar. Lobote! No pot ser, tio! És pel puto... Mira'l! Vale, Lobote. I el bote tractarà d'agafar, sense mirar de dins, aquí dins hi ha paperets. Uns paperets que parlen pues, de diferents temes, no? Diferents temes d'actualitat, pues, que parla avui en dia la gent, que es baralla per Twitter. El que vosaltres mos proposeu, també. Sí, això també anàvem a dir, que per Instagram, a les històries, tenim per posar el textet de les preguntes per a que poseu, jo què sé, pues, temes o qualsevol cosa de les que anéssim a parlar. Les que vulguéssiu que parlem. I debatim. Així que, sin más dilataciones, por favor, comunicador de realización, intro. Sensual, un movimiento sensual, sensual, un movimiento muy sexy, sexy, un movimiento muy sexy, sexy. Y aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba, para gozar esto es una. Bueno, i començarem avui en Marc o en Jordi. Jo mateix? Va, Marc, I entonces això com va? Explica. Això va que... Agafa un va paper. que agafes un paper, llegeixes el que hi ha dins en veu alta, I ho debatim. o mos fas una pregunta que tu t'inquiete d'este tema, saps? Vale.
O sigui, sí. I a partir d'aquí indaguem. Claro. Ui, Este Estem xaval. fent una pregunta que nosaltres ho m'ha saltat sabem un, m'ha saltat un. Què dius, ara? Què posa? Mira, hi ha un subscriptor o subscriptora que mos pregunta... No, ho faré tipus com has dit tu. Lo que? O sigui, tipus, fer-vos una cosa que m'inquieta. Ah, molt bé. De- ¿Qué de te esta inquieta? Si tienes algo que te inquieta. Mira! Pues per aquí va. ¿Lo que ha dit? Va per la muerte. ¿Eh? Uy, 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 uy. Ah, ya sé lo que... Ja també sé trobo. què és. La eutanàsia. Ah. La eutanàsia. Lo paper lo deixarem fora perquè no se repeteixi, Sí. perquè tenim Vamos aquí... allá, ¿no? Sí. Que sí. Vamos. O sigui, l'eutanàsia... Estaria guai que un estigués en contra i l'altre estigués a favor. O algo així. Vale, és que, clar, no sabem quina posició té cadascú. Vale, vale. Ah. Vale, Està però vos interessant. plantegeu aquesta situació. Jo tinc un iaio, vale? Que té una enfermetat pues, bastant forta. I ell diu, ja està, he viscut el que havia de viure, tinc ja els meus 80 i pico anys 90, vull morir. Però els metges li diuen, escolta'm, te podem continuar fent, o sigui, vivint, saps? A base de morfina, que és el que fan, Vale. durant 7 anys més. I entonces, en este moment, què? Txan, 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 txan. Jo sóc el metge. Tinc l'addicció d'eutanàsia aquí i la de morfina fa 7 anys. Sí, Uah, però és que jo trobo que, primer que tot, això s'hauria de mirar tots los... no sé, com està esta persona, no? Mentalment, primer que tot, a veure si pot prendre decisions per ella Bueno, mateixa i si les No sé si decisions vau veure que fa pren... un any o dos un home va sortir per les notícies perquè la seva dona li va demanar que el matés, que la matés. Bueno, que la mateix que li fes això de l'eutanàsia. Sí. Sí. Vale, sí, sí. I tenia, crec que tenia Alzheimer o alguna cosa, esta dona, o no sé què tenia. La dona o l'home? L'home. La dona. Ah. I a l'home, bueno, l'home sí, sí. ho va gravar com la seva dona li dia, per favor, Sí. mata'm, no? I el seu home ho va fer i clar, llavors pues, va sortir gent de tot arreu, que sí. La van detindre. Sí? Sí. Va sortir de la casa exposat. Bueno, és que em penso que, claro, per llei això és... Sí, sí, legal. Sí. Sí. A veure, i bueno, va sortir el debat este de hasta quin punt tu decidixes sobre la mort d'una persona, que si està patint per què no se mata... Però és que si van... Però si abans de morir-se la dona esta ja li estava dient que sí que ho volia. Claro, però és com... És com el tema en part de l'avorto, no? Que estan dient... És que no ets qui per a treure una vida quan realment l'embrió ni té consciència, saps? Bueno, Sí. i aquí entraran biòlegs... Però ja m'ho entenem, no? Sí. Llavors, claro, hi ha gent que és molt purista de dir és que matar no s'hauria de matar en cap de les situacions i hi ha gent que diu, home, pues si... Però això me recorda a lo de la mentira. A lo de, per exemple, què és millor? Fotre una mentira però que l'altra persona estigui mitjanament bé o dir-li la veritat i que, per tant, sofrís que una animalada? Jo ho veig com això, saps? Jo trobo que pel que estem dient, els tres estem d'acord en que l'eutanàsia sí. A favor, claro. Sí. Jo... Però és que jo trobo que seria de... I si me poso en contra, me poso en contra. Vale, va, a veure, I què diries? Lo que m'ho deixa pensar una mica, perquè... És que al final... Però és que trobo que... Digues el que de veritat penses, així tens els punts més forts. No, jo penso això. O sigui, És que, jo penso clar, que cadascú ha de Perquè jo trobo que la gent que està en contra tira de lo que t'he dit, de biologia i de matar no, perquè no, saps? En plan, perquè no, i punto. Però, i una persona que, jo què sé, tingui algun problema al cap, jo què sé, és que no sé a quines malalties. Vale, que en plan, que no sigues conscient... En plan, Claro, que no pugues... tens un fill en síndrome de Down, no? I dius, uah, és que me dona molta faena i me sap mal, però ell també com a que pateix, no També, socialitza... o sigui, coses d'estes sí, de dir, o per a ell mateix o per als altres, que no tingui... Clar, en plan, tu com a pare tens un xaval en unes situacions que dius pues no me socialitza el xaval, o no s'ho passa bé, o té cert trastorn en los que cada vegada que menja vomita, jo què sé, i patix. I, claro, en plan, i ell potser no és conscient, no, diguem? Claro, i fa igual. Sí. Bueno, ja, Mm, és que a veure. aquí ho estem dient, però potser això ja se deu tindre ja mirat. Jo del trobo plan que de no, dir, perquè una persona que... Si no es va trobes- tindre mirat un vídeo d'un home com, bueno, li fer l'eutanàsia a la seva dona, inclús havent-ho gravat i tot això, i tot així el van Però és que jo detindre. trobo que tot allò va sortir en auge de feminisme i... Trobes? Sí. A veure, és que Trobo tot que no, va molt lligat. Jo trobo que tot, això va sortir fa 2 anys i jo me'n recordo que l'any que vaig estar a la uni, aquell any de feminisme se'n parlava tot arreu, Ah, bueno, però és que i se van moltíssim. queixant lo del gos de l'Ebola també, També. que van matar el gos de... No va ser llavors o va ser encara més tard? Això potser era abans de l'Ebola. Potser era abans. No, l'Ebola crec que era abans. Sí, no? Ah, vale. Però
No sé, o sigui, mira, me vaig a posar en compte. És que el que diu Pau és això, és que molts moviments que no tenen res a veure, per exemple, això com l'eutanàsia, entren dins. A la dir el feminisme, però també podria ser la religió, no? En plan, ¿por qué matar nunca? I aquí és on la cosa se complica. Jo trobo que els tres estem a favor de que si la persona és conscient, no té cap trastorn i t'ho demana, de que sigui legal, no? En plan, si li pots ahorrar anys de sofriment, millor. Però en quin moment decideixes tu que la persona és conscient? Quan estàs tu segur de que la persona... Clar, això també és un altre tema, però en teoria, si no ha estat diagnosticada en cap tipus de patologia, no té cap... i fa temps que t'ho dius reiteradament, justificant, no en plan dient, és que... Claro, ja. Però és com un coma, mira, és com un coma. Però vale que el coma la persona no és conscient de que està en coma. Bueno, en teoria no és conscient. Però aquestes persones que estan 5 anys en coma, 6 anys en coma, pots pensar, bueno, pues desconnectem-ho perquè no se despertarà. I si demà s'anava a despertar? No, però tu saps que una persona en coma té possibilitat de despertar-se. I l'has de tindre 30 anys enxufada a una màquina gastant... Bueno, Gastant dinero. gastant No, sí, en plan és així, Però en plan saps què vull gastes dir? recurs i no saps si al final... estàs gastant un llit que podria estar una altra persona salvant-li la vida, saps? Això també és veritat. A veure, si està a casa, doncs no, però poca gent pot mantenir una persona en estat vegetatiu a casa. Entonces, és com el Michael Schumacher, no? No, qui era? Schumacher. No, qui era aquell esportista de cotxes? Que me'n recordo que estaven fent la ESO com va sortir una No, sí, Schumacher, crec. Schumacher, no? Bueno, Schumacher, ketchup. Però perquè Schumacher. Bueno, que van esquiar i se Sí. va... Vale, sí. Van esquiar, se va pegar un cop i està en coma, i encara ara està en coma. Ah, sí? Sí. Jo em pensava que estava mort. Jo també. Ah, pues ara... Hòstia. Bueno, Marc, el fake news, Rodríguez. pues jo fa poc vaig llegir i em pensava que encara estava en coma. Que no ho sé, jo potser m'equivoco, és que no ho sé, però a mi també em sonava que es va morir. La qüestió, jo trobo que, en general, si una persona és conscient reiteradament que i en justificacions que, joder, està patint, que prefereix morir, jo trobo que estaria a favor. En plan, que a aquesta persona la fas firmar algo, no? Fas legal, lo que sigui. Ai, pots firmar el que vulgui quan la palma ja... Vull dir... Ara, Ara bé. si el que he dit jo, si tens un, jo què sé, si és una persona que cognitivament potser no és conscient, no? En plan, sí que està patint, però no podria entendre el fet de matar-la, no? Entre comilles, que clar, és difícil, com li És fas que com ho entendre? decidir... Ja, i com saps que no... Sobre qui és la responsabilitat Claro, llavors? claro. No sé. És que és complicat. Jo, a veure, jo en general, això, l'eutanàsia estic a favor. Però clar, és que en temes hi ha moltes situacions... O sigui, són coses molt difícils. I damunt són situacions en què gent està malalta pel mig. I la malaltia pot ser qualsevol. Que també, ojo, discriminem entre malalties físiques, no? I més mentals, perquè no és el mateix Cal dir, un uah, que físic- estic patint, jo què sé, de dolors a la panxa però brutals, que tu això pots veure al metge teu i tal, Imagina't que... o de problemes de no socialitzar, Mira que això que ja no cada és el que dia tu et poden Home, però tu diagnosticar. trobes que algú per no socialitzar En plan, tio, hi tens... ha moltes més vies abans. Jo refereixo a l'eutanàsia, una vegada saps que és que no hi ha altra sortida. Però escolta'm, tens 40-50 anys, no has socialitzat en ta vida, estàs tot sol, no tens família. algun moment ho faràs, trobo. O a la jo vaig veure un feina... paio de 50 i algo que dia que volia una mujer virgen com él. Bueno, perquè això és gent que està malament del cap, aquí que se'n va de la bola, tio. Però, mira, per exemple, això, la gent que se vol suïcidar, que vol acabar la seva vida, normalment quan lo troben, agafen i eviten que es suïcide. Ja, això també és veritat. Però és que jo trobo que no hauria és d'haver eutanàsia. un factor pel mig, o sigui, més fort que tot això. Com, Més fort? per exemple, jo que sé, una persona gran que està al llit, que ja sí que ja és el final de la seva vida, Vale, però en quin Però moment, si no és gran- en quin moment tu com a... vale, si no és gran, doncs s'han de mirar totes les altres solucions, però si no les veus, o sigui, si no les hi ha... Però en quin moment tu com a metge o com a persona com a que sigui tens la potestat davant de l'altre de decidir si pot o no pot complir el que vol fer. Com? O sigui, si és un suïcida i dius no, és un suïcida, no et deixo morir. Ah, però si és una persona de 80 anys que vol morir, llavors es val. Pues perquè un perquè- suïcida potser té problemes Clar, al cap que es poden arreglar en psicòlegs Clar, en plan, o... un suïcida jo pot què ser... sé. Ha fet coses més grans per culpa d'aquesta patologia de la seva vida, però almenys la seva vida no és un desastre. El que passa és que aquesta cosa cognitivament Ho ha vol afectat matar. un munt i ara està en aquell bucle. Ara, jo, sí, per exemple, imagina't que Complicat. ton fill, vale, li han fet bullying, que heu denunciat, heu canviat de col·le 30.000 vegades. No hi ha manera. La gent encara l'ha estat perseguint, el xaval diu, papa, mama, jo així no vull viure. Jo trobo que abans d'això, com a pare, te'n vas a cremar a l'institut o a fotre una putada qui sigui. Home, te'n pots anar a Rússia, si vols no crec que es faci... Vamos, Bueno, és que tu com Rússia a pare, va- si ton fill te digui alguna cosa així, no li vas a trencar la cara que sigui? Sí, però llavors, sí, a veure, però
Llavors te poses un problemes, el xaval... Però si tens així, Això no ho acabes d'arreglar Sí, tens- i el xaval damunt és que mon pare per no sé què està a la presó o el que sigui, saps? O sigui... Home, aquesta situació trobo que és molt, molt rara, eh? O sigui, normalment lo del... Home, tu que vas a pegar a crios a la ESO, tio, sent Tu major... vas a creure... No, collons. Saps? Vull dir, si tu dius, li pegaria a qui sigui, tu no aniries als xavals de 16 anys que li estan, per exemple, fent bullying a tu. Home, sí, però trobo que sí. Acabes a la presó. No, però una clatelladeta potser sí que se la mereixeria. Avui en dia com estan les coses, depèn com Dis-ho. Figa, molt de mos queixem del bullying, però després una clatelladeta, no, tampoc. Ja. Pobret, que les neurones, oi, és que... Sí, és així. Pues, És el món de les contradiccions. Ui. pues entonces concluïm que Pau Serret, sempre que algú es vulgui morir, hem de consultar-li a Pau Serret. Ell decidirà, A mi? segons edat Sí. i enfermetat, Correcte. infermetat, com dia Assumpta, Infermer. Infermetat se diu? sí, crec que sí. Ell consultarà a la seva ment privilegiada que si la persona pot o no pot realitzar la morició. La morició. Sí. I a partir d'aquí... Jo m'agradaria llançar una pregunta al públic. A veure. Ja aprofitant este I debat. per on m'ho respondran? Per YouTube, pel xat, tio. per Instagram, per on volguéssiu. Vale. Si vosaltres tinguéssiu, per exemple, el cas que he posat, no? No una persona gran, sinó pues, tenir un fill en patologia o problema, jo què sé, el que sigui, bullying, el que sigui, i no en podeu sortir, i el xaval vos digués papa, mama, vull morir, vosaltres què faríeu o quin treu que tenia que ser el protocol preestablert per a Jo sé el que contestarà Kevin. pim pam pum i a cagar. No sé. Pues, què trobeu? Que si en esta pregunta... La dejamos así en el aire. Sí, deixem aquí el podcast d'avui i la següent setmana Debatim sobre les respostes que mos ha dit la gent. Sí. Què opineu? Sí, fem així? Sí? Sí. Perquè el xat del YouTube mos van una mica de romans, de retrats, Roma. i tarda una mica. Mare de Déu. No ho podrem respondre en I si teniu qualsevol dubte d'algú que haguéssim contat, no? Com lo de l'optimisme, que si algú vol dir el que ell opina, o si algú teniu algun dubte de lo que he contat, perquè fills meus també hi ha un munt de Nosotros coses. somos licenciados y doctorados en todos estos temas. A veure, hem de recalcar, no? Que al final això són les nostres opinions. Ja, que és això. Res ho diem en maldat, Que sigui el també- que sigui. Sí, després també que adoptem així una mica, bueno, no papers com a tal, però Sí. ho Que sí, exagerem que tot una s'exagera. mica. La vida real. I tal, no? Bueno, volia dir una cosa que fa temps que no diem, que, A veure. que és que si tenen suggerències o tenen, bueno, coses que diguen, això ho podríeu fer tal, això no sé què, no sé quantes, que mos ho poden dir. Que a la primera temporada ho diem molt, però ara ja... Sí. Des de I luego. bueno, compartiu amb els vostres amics i sobretot amb les vostres amigues que Marc està soltero. Per favor. ¡Pinchali que se ha quedado en una cara, tío! Home, és que no Qué me bo. l'esperava, cabrón. No s'ha vist, no? No, tío, pero era buenísima la cara. Segur que s'ha Millor. No, però té raó. Si alguna està interessada... Pues bueno, per la meva part... A ver, ¿no puedes pinchar lo dels Instagrams para que sàpiguen lo d'ell? Ara sí, ho deixem aquí a l'aire. Deixem los Instagrams. No està en els Instagram, no? Vale, no està. Perfecte. Sí, Pues bueno, sí, per la sí, meva... mira el que està. Que no... Que sí, que està aquí. Vale, sí, l'estic veient aquí baix. Vale, perfecte. Correcte. Veus com soc una mica... Magic. Pues bueno, hasta aquí el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat. I bueno, bona nit a tothom. Mos veiem pronte. Gràcies per passar-vos. I fins la pròxima. Adeu, família.